La importància del taller Circular Upcycling rau en el seu valor social i ambiental. Pel que fa al valor social, aquest rau en la creació i manteniment de llocs de treball per persones en situació de risc d'exclusió social. Aquestes persones estan realitzant un itinerari d'inserció sociolaboral on defineixen el seu pla de treball i els seus objectius amb la intenció d'aconseguir una inserció en el mercat ordinari laboral. Pel que fa al valor ambiental, aquest rau en evitar l'ús de matèries primeres i en reciclar teixits postconsum. Es genera una alternativa al fast fashion i a la contaminació que aquest sector suposa. Actualment, al taller de Circular Upcycling es generen, per una banda, productes amb metodologia upcycling, de residu zero i utilitzant estratègies d'ecodisseny, i, per altra banda, es generen també motxilles, cabassos i contenidors a partir del feltre postconsum.